El recorregut per fer l'entrega dels reconeixements de l'Empúria Tapes 2024 havia de començar per força a l'Enjoy, ja que ha estat reconegut com el guanyador del vot popular, però també del jurat professional per la seva innovadora proposta de brioix trufat Enjoy. Doncs mira, és el segon any que participem. Hem participat en l'etapa del mini brioix trufat, que es composava de dos mini brioix, un que portava cua de bou amb ou de guatlla i una salsa trufada, i l'altre que portava una botifarra negra de Burgos amb un pebrot de Padró i una punta de llioli. Amb ganes de repetir, i bueno, el premi no és només nostre, sinó de tot l'equip, que ens l'hem posat molt de carinyo, molta il·lusió i moltíssimes ganes de seguir. En segon lloc del vot popular ha quedat el melós de galta amb foie del Bistró Montserrat, mentre que el tercer lloc ha estat per al restaurant Japan to Go, amb el seu pavau de pollastre, allioli i curri, canonges i acabat amb cacauets. Les tapes de l'Enjoy, del Norai de l'Hotel Porcelins i del Xiringuito Escrivà han estat les més destacades pel jurat professional, format per membres del Departament d'Hostaleria i Turisme de l'Institut Olivar Gran i un professional del món digital gastronòmic que van realitzar les degustacions d'incògnit. Tots ells han estat molt i molt contents, ens han explicat com ha sigut l'elaboració, com la gent que els ha visitat, el que els ha comentat, el que no, i diguéssim, el que hem recollit és que han estat molt contents, ha sigut una Empúria Tapes molt participativa, hi ha hagut molta gent, n'hi ha que han fet més de 3.000 tapes servides aquests 10 dies i estan molt i molt contents. El que ens diuen és que intenten fer una tapa que sigui molt elaborada, diferent del que tenen habitualment a la carta, inclús alguns ja es proposen incorporar aquesta tapa a la carta d'aquests que han guanyat, perquè han vist que tenen molt bona acceptació. Amb més de 46.000 tapes servides i la participació de 41 restaurants, aquesta edició ha fet el rècord tant en tapes com en participació popular, amb prop de 17.000 vots.